Ens hem d'anar a dir, en el desembre de 1999, quan don Teodor Úbeda, bisbe de Mallorca, em va cridar i em va dir mira, tinc els projectes de la teva vida i a més serà fàcil. Si avui pogués xerrar amb don Teodor, li diria ha estat el projecte de la meva vida, però no ha estat gens fàcil. No? Això sí que ha estat així. Un projecte de molts anys, però aquest reconeixement m'agradaria compartir-ho amb moltíssima gent que ha estat amb mi dia a dia. En el final, el rol que me toca és d'estar davant, però sense tot un equip de professionals que han estat en el dia a dia, que han cregut en aquest projecte, això no hagués estat possible. No? És una feina intensa, una feina en la que he disfrutat molt i en la que moltes vegades, algunes vegades, també he hagut de patir. Agraïm als joves que encara estan aquí i que dia a dia me fan costat i que han estat el millor que m'ha passat en aquesta feina, en els professionals i, per damunt de tot, en els amics incondicionals i, per damunt de tot, perdoneu, que a la meva família que ha gaudit però també ha patit. Gràcies per aquest premi, gràcies Consell de Mallorca, gràcies IMAS i sobretot aquest premi hauríem de fer, aquest reconeixement, hauríem de fer molt de torcer i bocins a moltíssimes persones que segurament em deixaria algú. Gràcies a tots i totes.